d'un ajuntament, per ficar al capdavant del dia a dia posada en escena de la candidatura de dignitat. Una candidatura que, gràcies a totes i tots, donarà la cara en nom del Partit Socialista. Una candidatura per servir a la política i no servir-se de la política. Perquè la ciutat, el vostre municipi, el teu municipi, Metge, és el primer espai públic que es comparteix. I més que mai tenim que mostrar que en aquestes eleccions som el partit de la garantia ciutadana, de la política de proximitat, senzilla i propera. Sens dubte, les municipals són les més importants de totes. L'Ajuntament al final és la primera o l'última línia de defensa, la primera o l'última trinxera que li queda a la llibertat dels veïns i als drets, a la defensa dels drets per a fer-los possibles. I estem democràticament obligats a posar en valor la lluita en solitari que aquest partit ha conduït per tal de denunciar quan tocava i generar també un model alternatiu. I ara sí, la futura alcaldessa del I el primer que vull dir és dedicar les meves paraules a aquests companys i companyes que han volgut acompanyar-me en esta travessia, en esta aventura. Gent treballadora, tota ella, me consta, gent honrada, que estan disposats a seguir treballant per canviar Almassora, per demostrar que és possible governar d'una altra manera, que no som tots iguals, que nosaltres ho farem i ho farem d'una altra manera. Gràcies a tots de cor, gràcies per haver-me dit sí, gràcies pel treball que ja esteu fent i pel que ens queda encara per fer. Gràcies per no ser indiferent, és molt important, no ser indiferent avui en dia. Moltes gràcies per no ser indiferents, per voler tornar a la política la dignitat que mai tindria que haver perdut. Qui sóc jo? Doncs jo sóc el que veieu, ni més ni menys. No hi ha res, no amague res. El que sóc és el que veieu i el que teniu davant de mi. Una mare, una advocada, una mediadora, una regidora i espero que la vostra alcaldessa. I jo, que orgullosament soc la quarta dona que el Partit Socialista presenta a l'alcaldia d'Almassora. I que si voleu veure l'Almassora del sí, la que vos acabe d'explicar, ací els teniu. Ací teniu els socialistes d'Almassora, preparats per a fer un canvi segur, sense experiments i sense mirar enrere tampoc. 21 persones disposades a deixar-se la pell treballant per vosaltres i amb vosaltres. Bona nit a tots i moltes gràcies.